Les instal·lacions de la piscina municipal de l'Hospitalet de l'Infant reuneixen des d'aquest dimarts a dones afectades pel càncer. Així han començat la fisioteràpia aquàtica per tal de contrarrestar les seqüeles de l'extirpació de ganglis limfàtics. L'objectiu de la rehabilitació aquàtica que iniciem avui és baixar el que és la inflamació i els efectes secundaris que pot provocar el limfedema, que és una de les seqüeles més importants que pot aparèixer en una dona que ha estat diagnosticada de càncer de mama, una seqüela dels tractaments, sobretot la gent que ha patit extracció d'un número important de ganglis limfàtics, de l'aixella, o bé que ha patit, que entre els tractaments que li han fet, un d'ells ha sigut la radioteràpia. No dic que tothom desenvolupi un limfedema, però sí que és molt freqüent en dones diagnosticades de càncer que han passat per aquests tractaments, doncs que sí, que a la llarga el desenvolupin. Es tracta d'una classe d'uns 45 minuts amb una primera part d'escalfament i respiració, la segona part amb els exercicis del tractament i una tercera part de relaxació. Des de l'organització es destaca que no té res a veure amb l'aquagym. No és aquagym ni gimnàsia per baixar pes ni res. Són exercicis de fer pressió sobre l'aigua, perquè també evites algun tipus de lesions, i treballes tot el cos, però sobretot treballes el tren superior. L'activitat es realitza en grups per fomentar la cohesió entre les integrants i a la vegada que puguin ajudar-se en possibles preocupacions i males èpoques. Aquest primer grup farà un curset de 15 sessions durant mes i mig. Després entraria un segon grup de dones. A més, hi ha el complement de drenatge limfàtic que depèn de cada persona i la valoració que en faci el fisioterapeuta. Aquesta darrera activitat es realitza tan sols a Tarragona. La fisioteràpia aquàtica es realitza al nostre municipi gràcies al conveni entre l'Associació Catalana contra el Càncer i l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant signat aquest octubre.